Hola a tots, anem a començar amb el tema de successions donant uns conceptes molt bàsics. Bé, primer de tot, què és una successió? Com podeu veure aquí, és una seqüència ordenada i il·limitada, vol dir que no acaba mai de nombres. També, quan érem petits, ens donàvem una seqüència de colors, d'objectes, el que sigui. Doncs, en aquest cas farem de nombres. Aquí tenim dues successions d'exemple. Per exemple, aquest és l'1, 3, 5, 7, 9, que serien els nombres imparells, els senars. I aquest 1, 2, 4, 8, 16, aquesta ja no té nom. Però hi ha algunes que tenen un nom, com la de parells o imparells, o la de Fibonacci, la dels quadrats, potències de 10, que les sabem perquè tenen una característica especial. Què passa? Que dins d'una successió, veiem l'1, el 3, el 5, el 7, això té noms, són els termes d'una successió. Llavors, com hem dit, és il·limitada, és infinita, per tant hi ha termes, infinits termes dins d'una successió. Com es representen? Es representen amb una lletra, que és la lletra normalment la A minúscula. La A amb un subíndex, és a dir, A amb subíndex 1, A2, A3. Què vol dir? La A1 vol dir que és el terme en posició 1. A la primera posició seria aquest. La 2 seria el terme en la segona posició, d'aquella successió que estem estudiant. Llavors té infinits termes. I després tenim el terme general. El terme general té aquesta nomenclatura A sub n, on n, aquesta n d'aquí, és la posició del terme. Torno a repetir que aquesta és la posició 1, la posició 2, per tant A1, A2, A3, A4, A5, és la posició. Llavors, què passa? Que si ens donen un terme general, com per exemple aquest que us poso, jo puc calcular qualsevol terme de la successió. Anem a calcular, per exemple, l'1, el primer terme de la successió aquesta seria 10 menys, i com estic dient el primer terme, la n és 1. Per tant, on posa n, aquí i aquí posaré 1. Llavors, A sub 1, 10 menys 1. I això voldria dir 9. Per tant, el primer terme d'aquesta successió seria el 9. Ara el segon terme, anem a calcular-ho. Calculo aquí. A sub 2 igual a 10 menys 2. I això seria 8. Per tant, el segon terme, 8. I així, successivament, podríem calcular tots els termes. El terme general o el podem aconseguir nosaltres o ens ho donen per nosaltres saber els termes de la successió. Doncs això és tot, ja veieu que és senzill. Anem al següent pas. Adeu!